I per això, davant d'aquestes ordenances que presenten, quan hem escoltat els objectius que plantegen o que semblen perseguir i quan alhora recordem aquells objectius o eixos centrals que plantejaven en el pla d'actuació municipal, que per nosaltres ja era més aviat fum que coses reals, i que això també ve a confirmar-ho, ens preguntem, o els hi demanem en tot cas, com pot el govern afirmar que treballa per la igualtat d'oportunitats alhora que proposa una ordenança per perseguir, criminalitzar i sancionar la pobresa i l'exclusió social? I no es faci l'estranyada quan es posa a multar la mendicitat, la prostitució, la venda ambulant i la indigència, s'està fent exactament això. Com pot el govern, amb tota la tranquil·litat, després dir que un dels objectius centrals de la seva actuació és la igualtat d'oportunitats i la lluita contra l'exclusió social? Com pot sostenir el govern que vol treballar per l'economia local i el comerç de proximitat quan els grans beneficiaris de les seves polítiques sempre són les grans empreses i àrees comercials que sovint són contràries als interessos d'aquesta economia local i del conjunt del municipi? La veritat, tan malament esteu d'idees que l'únic que se'ls ocorreix és proposar una ordenança encaminada a regular fins a l'absurd el comportament individual i col·lectiu dels habitants del municipi, establint un règim sancionador que per nosaltres és abusiu, desproporcionat i repressiu? I per últim, realment el govern, tal com afirmava en el pla d'actuació municipal, aposta per la democràcia, la transparència i la participació quan vol incloure en aquesta ordenança del civisme donar-li plens poders a l'alcaldia per fer i desfer el seu gust en un clar exemple, pensem nosaltres, d'autoritarisme i de vulneració de drets bàsics dels ciutadans? O quan ha gestionat de la forma que l'ha fet la informació de projectes com el de la Casa de la Vila, i aquesta setmana hem tingut l'última i algun dia donarà per fer-ne un llibre, el projecte de la Casa de la Vila, que no han deixat de gestionar-la de forma amb opacitat, premeditació i traïdoria? El nostre posicionament, i per acabar, enfront de les ordenances que avui presenten, no només té en compte les mateixes, que com comentaven són clarament insuficients, pròpies d'un govern, pensem, atemorit i incapaç, i pensades només per la seva utilització propagandística, sinó, i plantegem des del dia d'avui, que són una esmena a la totalitat a l'acció del seu govern. Moltes gràcies.